A Catalunya, l'ús de la bicicleta apareix a finals de la dècada de 1890, lligada sobretot a la pràctica esportiva. La seva popularitat creix a través de diferents associacions i clubs que organitzen competicions en diferents parts del territori. Frederic Joandol Agret fotografia aquest grup de ciclistes a l'avinguda del Tibidabo a principis de segle. Ara bé, l'ús de la bicicleta com a mitjà de transport és el que justifica la gran expansió del ciclisme. Va facilitar la mobilitat dels treballadors per les ciutats en un moment en què el trànsit de cotxes era molt limitat, tal com podem veure en aquesta imatge del 1911 del Passeig de la Bonanova.